Són les imatges que feren botar les alarmes. La copropietària de l'escoleta agafa la nina de 2 anys i mig i passa això. El fiscal considera que la cuidadora va actuar sense paciència ni consideració cap a la menor. Argumenta que va tractar la nina de manera inadequada, que la va sacsejar fortament, la va tirar al terra i li va donar una galtada, un comportament que, segons el fiscal, va provocar un cop al braç de la menor. Per tot això, el Ministeri Públic demana 1 any de presó per la treballadora de l'escoleta i 2 anys d'inhabilitació per poder treballar de cuidadora. Una veïnada va penjar el vídeo a Facebook i el veren els pares de la nina. Ara l'advocada de la família, Neus Canyelles, demana una indemnització de 20.000 euros pels progenitors. A conseqüència dels fets, l'escoleta situada a Sant Galdeu va tancar dies després. Encara no hi ha data pel judici.